Neymar, el Barça va voler fitxar Neymar. Ara en Joan la porta. Va voler fitxar Neymar. No ara, no ara. Començament del mandat de la porta, el començament, el començament la porta envia uns emissaris a, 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 França, a París, a parlar amb, amb Neymar. Dos. Quan tornen, li diuen això a la porta que Neymar està boig per venir, per tornar a Can Barça i per jugar al costat de Messi, que a aquella època encara no sabia el que passaria amb Messi. Ostres, ja, aviam com ho fem, anem a parlar i tal això s'acaba, tot s'acaba el dia que quan Neymar ho informa al PSG la seva voluntat de poder tornar al Barça el Sheikh de torn eh, ingressa al pare de Neymar 20 milions d'euros amb un compte sí, no sé, un compte legal, eh, segurament però en lloc de passar pel club, si el PSG no si no el Sheikh de la seva butxaca, de les seves empreses que resten a veure amb el PSG, deposita una, un, pel que sigui, eh? uns calés que, evidentment, a la família de Neymar li semblen fantàstics per poder continuar en el club francès.